És a dir, perquè jo m'enteri bé, na Maria, durant aquests dies tancada a casa, s'ha dedicat a blanquejar el cul a na Raquel. El que és molt fort. Això ho he de veure, ara la cridaré, No, que si na Marta s'entera, em mata, en sèrio, això és un secret. Secrets. Els secrets es van inventar perquè la gent els vagi contant. Si no, no serien secrets. En sèrio? No, que me l'estic jugant. I per què te l'estàs jugant? Que a mi li donen a Marta. Coses nostres. I a més, si na Marta s'entera, ella ja no m'explicarà res i jo no te podré explicar res. Escolta, tu, no et facis interessant, que jo també entenc els meus contactes. A més, no t'ho volia dir, però ja que estan xerrant d'això, m'han arribat secrets sobre tu, Perdona? I jo què he fet? No sé, tu sabràs què fan les pilotes de tennis. Quines pilotes de tenis? Si un cas seran calcetins. Això, doncs és cert, es poses calcetins per augmentar els teus pits. Qui t'ha dit això? Em sap greu, és un secret. Mala persona, si jo t'he contat això de na Raquel. Ja, però no t'ho puc dir, em sap greu. A més, tranquil·la, això no li explicaré a ningú. I a més, a la persona que me va dir, li vaig dir que això era mentira, que te coneixia de tota la vida i que no eres capaç de fer una cosa així, encara que veig que sí que ho fas. A qui li importa el que jo faig? Que dolenta és la gent. Sí, i tant, però bé, anem al que ens interessa. Jo vull veure si això de na Raquel és cert. Veuràs que no sàpiga na Susi i na Sofi. No, aquestes dues no, que són unes xafarderes. Si ella s'ho sabe, no sabrà tothom. Que no, que jo en aquestes dues les tenc controlades. A veure, i qui li darà a la Raquel? Escolta tu, em pots mostrar el teu cul? No, burra, jo tenc les meves tècniques. Ah, sí? Quines? Doncs jo la cridaré i ja m'ho faré venir per veure-lo. I a més, li diré a na Sofia i a na Susi que m'acompanyin. Però tu estàs bé del cap. Com vols que na Raquel em mostri el cul en una videoconferència amb 3 persones? Ai, Esther, que poc confies en jo. He descobert que al igual que hi ha cridades ocultes, també hi ha videoconferències ocultes. És a dir, na Raquel només em veurà a mi, però no el resta de participants. Ostres, tu! Que bona que ets! I una pregunta. Ara no hi haurà ningú amb tu, no? No, perquè m'has cridat tu, que crides qui posa les condicions. Ah, és cert. Doncs jo un dia ho vull provar. Tranquil·la que ho farem. Vale. Ah, per cert, si aquesta té el cul blanc, informa, per favor. I tant, serà el primer que faci, no passis pena. Vale. Adeu. Adeu, Esther. Que fort, és vera que es posa el calcetín, que és de burra. Bé, anem per feina. Sofia i Susi. Sofía, Susi, ¿y Sou? ¿Qué pasa, Tere? ¿Cómo estás? Ei, ¿todo bien? Tot bé, nines, tenim una missió. Hem de descobrir una cosa molt important. ¿Qué ha pasado? Eso, cuenta. Hem de fer una videoconferència oculta amb na Raquel, però abans vos he de confirmar que sí que és cert que en Esther us posa calcetins. Lo sabía. Sabía que eso no era natural. ¿Lo ves, Susi? Y tú no me creías. Y yo qué sé, que me parecía muy fuerte. Fort? Això no és fort. Fort és el que vos explicaré ara, i el que hem d'investigar. Escoltau.